tot em molesta. De debò? Si bufes tant, un dia sortiràs volant en globus. Què et passa? És que tens un tornado dins teu? Benvinguts, soc l'Anna de Santiago i avui us explicaré la història de la Laura. M'acompanyeu? En un petit poble, situat dalt d'un turó envoltat d'ametllers i pins, vivia una nena de 8 anys, anomenada Laura. El Papiol era un lloc ple d'encant. Les cases s'arrengleraven pels carrers empinats, amb façanes de colors pastel i finestres adornades amb testos plens de flors. Des del punt més alt del poble es podia veure el castell, que dominava el paisatge amb les seves pedres majestuoses. Al fons es divisava la ciutat de Barcelona amb la seva bullícia, però al Papiol tot era tranquil, com si el temps s'hagués aturat. La Laura vivia en una casa petita, amb una terrassa plena de plantes. Era una nena amb els cabells castanys i rinxolats, que sempre portava recollits amb una diadema vermella. Els seus ulls marrons brillaven com castanyers al sol, però últimament semblava que brillaven una mica menys. No perquè no fos feliç, sinó perquè sempre passava massa temps bufant i queixant-se. Si alguna cosa no sortia com ella volia, bufava. Si li deien que s'havia d'esperar, bufava. Si li tocava fer alguna tasca que no li agradava gaire, bufava. I no era un bufet discret, sinó llarg i sonor, com si un globus es desinflés d'una sola vegada. La seva família se n'havia adonat. La mare de la Laura, que era molt pacient, li deia sovint: «Laura, el teu bufec sembla un ventilador de tardor. Què et passa?» «És que tot em molesta», deia la Laura creuant els braços amb cara enfadada. El pare, que sovint la veia bufar davant dels deures, li recordava: «Si bufes tant, un dia sortiràs volant en globus». Fins i tot la seva mestra, la senyora Montse, un matí li va preguntar amb un somriure: «Laura, si tens tanta energia per bufar, potser podries fer servir aquesta força per a alguna cosa més útil, no creus?» Però la Laura no ho podia evitar. Semblava que els bufecs eren la seva resposta automàtica a tot el que no li agradava. Un dissabte a la tarda, la Laura va anar a veure la seva padrina, la Laia, que vivia al mateix poble en una caseta encantadora plena de llibres i flors. La padrina Laia era una dona de cabells blancs i ulls somrients i sempre sabia què dir per ajudar la Laura a veure les coses d'una altra manera. Quan va arribar, la Laura ja estava de mal humor perquè la seva mare li havia fet ordenar la seva habitació abans de sortir. La padrina, acostumada a la manera de fer de la seva neta, va somriure amb calma i li va dir: «Laura, per què bufes tant? És que tens un tornado dins teu?» «No és això, padrina, és que tot em molesta. Sempre hi ha coses que no m'agraden i em fan enfadar». La padrina va seure's amb ella al sofà i li va posar la mà a l'espatlla. «Saps què, Laura? Els bufecs tenen una força màgica. Si els saps utilitzar bé, poden ajudar-te molt». «De debò?», va dir la Laura arrufant el nas. «És clar que sí. Mira, cada vegada que bufes, estàs alliberant una energia que tens dins teu. Però si només bufes per queixar-te, aquesta energia s'escapa sense fer res de bo. En canvi, si aprens a dirigir aquesta força cap a alguna cosa útil, els teus bufecs et poden ajudar a sentir-te millor». «Com es fa això?», va preguntar la Laura, ara una mica interessada. «T'ho ensenyaré. Cada vegada que et vingui de gust bufar, atura't un moment. Tanca els ulls, posa't una mà al pit i l'altra a la panxa i respira profundament.
Quan deixis anar l'aire, fes-ho lentament. Després, pensa què podries fer amb aquesta força que estàs alliberant. Potser pots fer una cosa que t'agradi o trobar una manera més suau de dir com et sents. La Laura va escoltar atentament. La seva padrina sempre tenia idees interessants i aquesta sonava gairebé màgica. L'endemà, la Laura va tenir l'oportunitat de provar-ho. Era diumenge i la seva mare li va demanar que ajuntés els seus llibres de l'escola i els endrecés al prestatge. La Laura ja estava a punt de bufar, però es va recordar de les paraules de la seva padrina. Es va aturar un moment, es va posar una mà al pit i l'altra a la panxa. Va tancar els ulls. Va respirar i va deixar anar l'aire. Ho va fer 3 vegades. Quan va obrir els ulls, es va sentir que ja no estava tan enfadada. Va pensar, si endreço els llibres ràpid, podré jugar abans. Així que va començar a fer-ho sense rondinar. Més tard, a l'escola, la Montse va demanar als alumnes que fessin una redacció sobre les seves vacances. La Laura, que al principi pensava que era una feina avorrida, estava a punt de queixar-se, però va recordar el que havia après. Va tancar els ulls, va fer 3 respiracions profundes i va pensar: podria escriure sobre el dia que vaig anar al riu amb la padrina i vam veure els ànecs. Quan va començar a escriure, es va adonar que fins i tot s'ho estava passant bé. Amb el temps, la Laura va començar a fer servir el ritual dels bufecs, cada vegada que se sentia enfadada o molesta. Va descobrir que bufar no era dolent, sempre que ho fes amb intenció. Quan alguna cosa no li agradava, bufava lentament, amb calma, i després buscava una solució o pensava en alguna cosa positiva que podia fer. Un vespre, mentre la família sopava a la terrassa, el pare li va dir: «Laura, sembla que últimament bufes menys. Estàs canviant?» La Laura va somriure orgullosa. «No és que bufi menys, papa, és que abans no sabia què fer amb els bufecs. Ara sé com aprofitar-los millor». Tots van riure i la Laura se sentia feliç. Per fi havia après que els bufecs no eren dolents, sempre que els fes servir per alliberar el que sentia i buscar una manera de fer les coses molt millor. Moltes gràcies i fins la propera!